Nicole Talavera. Ja fa temps que participo en el Club de Lectura Fàcil de la Biblioteca del Nord de Sabadell. Llegim llibres en català i l'activitat està organitzada pel CNL. Els llibres que hem llegit aquest any han sigut tots molt bonics i de temes molt variats. El que m'ha agradat més ha sigut de Chamartín al Cobaltó, de l'escriptora Maria Àngels Selles. És la història d'una família en el transcurs dels anys de la Guerra Civil Espanyola, narrada per les experiències d'un nen en Paco. Amb la lectura d'aquest llibre he après molta història d'Espanya recent i m'he commogut molt amb les desgràcies dels protagonistes que per pega van ser molt generalitzades. Milers de persones desplaçades, cents de famílies trencades, molts ho van perdre tot, fins i tot els éssers estimats. Crec que és un llibre que tots s'haurien de llegir per fer recordança del que varen sofrir els nostres antepassats.